Diuen que la narrativa valenciana està de moda. Vol dir això que les editorials catalanes s'obrin a publicar més llibres valencians o continuaran amb la quota? Bé, jo no crec que es tracti d'una moda. Crec que simplement han coincidit un bon grapat de, de bons llibres de narradors valencians que han tingut molta repercussió i que això ha fet visible una cosa que fa temps que existeix, perquè jo crec que això només és la punta d'un iceberg i n'hi ha molta gent al País Valencià que escriu narrativa i que ho fa molt bé. Respecte a les editorials catalanes, jo crec que les editorials catalanes no es plantegen si un original que els arriba bé del País Valencià, de les Illes o de Catalunya, sinó que volen publicar textos que els agraden. El que ho ha de fer és fer-lo el millor possible i, i això és el que els fa atractius. Quant a la quota, eh, això és un problema que no es dona només a Barcelona, es dona a tot el món. O sigui, tots són perifèrics d'algun lloc. Els parisins són perifèrics de Nova York, els valencians són perifèrics de, de Barcelona, però jo visc a Sueca i sóc perifèric de, de València. I, i jo l'únic que puc dir és que jo sóc perifèric de la perifèria i no m'anat gens malament. Vull dir que això és una, una cosa, la tendència que tenim tots a simplificar perquè el món és molt complex i, i tenim tendència a simplificar-lo. I això ho patim tots. Està clar que el que és perifèric ho té una mica més difícil, però jo crec que quan una cosa té qualitat acaba surant. Al teu entendre, l'escriptor valencià ha d'aspirar i posar-se com a objectiu publicar a Catalunya? No crec que, que sigui l'objectiu publicar una editorial catalana. Un, l'objectiu que s'ha de plantejar és escriure el millor possible. I una vegada el text acabat i en la millor eh, qualitat possible, ja es planteja buscar un editorial on el seu text encaixa com un guant i, i dona igual d'on sigui l'editorial. És veritat que a Catalunya tens la sensació de que es juga a la primera divisió i que n'hi ha més editorials atractives. Però jo crec que tu has de buscar la teua editorial, sense mirar d'on és. Com va anar això de publicar en un editorial de Catalunya? Quina és la teua experiència? Jo primer vaig intentar publicar al País Valencià i no em va anar bé. Quan vaig presentar el meu original de l'home manuscrit, el vaig presentar a una editorial valenciana, no em va anar bé, ho vaig enviar a altres editorials, no em va anar bé i al final va ser que recórrer a, a un premi. Quan guanyà el premi es va publicar i a partir d'ahir les coses m'anaren molt millor per la crítica, per el boca a orella. I bé, la meva experiència com a autor valencià publicant a, Catalunya ha sigut molt bona. Primer va ser a proa, que va ser una bona experiència, i ara a Periscopi encara millor, perquè tinc la sensació del que deia abans, de que la meva obra encaixa molt bé amb l'editorial on estic i també tinc molt bona química amb l'editori. això jo crec que és el més important.